a totes i tots. Avui, en aquest tutorial, anem a aprendre com utilitzar un programa online anomenat Sundation. Aquest programa s'utilitza per a crear i gravar bases musicals, que vosaltres haureu d'utilitzar per a gravar el vostre rap sostenible. És un programa que funciona de forma senzilla i sense massa esforç i que aconseguís bons resultats. Primer de tot, buscarem el lloc web per a accedir. I buscarem la paraula Sundation. Us apareixerà sundation.com i cliqueu i ja vos obrís el lloc web. Després, fem el login. Per accedir, podem accedir de tres formes diferents, a través de Google, a través de Facebook o a través d'e-mail. Jo accediré a través de Google en un dels meus comptes. Bé, i una vegada ja accedim al lloc web, primer haurem d'anar a Studio. Esperem a que se carregui Sundation Studio. Bé, doncs una vegada accedim, tenim, al principi de tot, es dona dues opcions per a començar el nostre projecte. Un és començar el projecte solitari i l'altre és començar un projecte col·laboratiu. Aquesta segona opció la deixarem per més endavant perquè segur que per als vostres equips anirà molt bé que feu la cançó de forma col·laborativa. Podeu treballar tots damunt d'ella. Però ara anem a començar en un projecte en solitari. Bé, el primer que fa és carregar-me 4 canals d'àudio per defecte. Després me carregue per a poder gravar un instrument exterior. Després me carregue alguns efectes. Després tenim ací tota la zona on anem a ficar la nostra gravació. Els nostres loops ho anem a gravar i inclús podem escriure música sobre damunt del programa. Però això ho veurem en un altre vídeo tutorial. En aquest el que ens interessa és com construir la cançó en loops. Podem agregar més canals. Després tenim tots els comandaments. Us podem ficar un metrònom al principi per a quan cantem, que vagi sempre el metrònom i ajustem més la nostra gravació. Després tenim ací, ho podem veure en dos formats, el temps i el deixaria en segons, que és més còmode per a nosaltres. Després associar la velocitat de la cançó i el compàs. Si canviem el compàs, canviarem l'estructura de la nostra cançó. Sempre si fiquem 3x4, i ja ens reestructura la cançó en la quantitat de compassos. Si ficàvem 2x4, doncs tornaria a reestructurar. Que ja detecte parts fortes i dèbils del compàs. Si anem en 4x4, és més normal. I després la velocitat, 125 serà un poc ràpid per a fer un rap. Perquè se girarà molt de text. Seria important, per exemple, a 90 seria una bona velocitat per a gravar el nostre rap. Bé, el que anem a utilitzar avui, que podem portar també sons des de fora, que haguem gravat en el nostre mòbil, per exemple, el que ens interessarà avui és la biblioteca. Té una biblioteca prou potent de sons i anem a utilitzar alguns d'ells. Bé, com veieu, està organitzat per estils. I a mi el que m'interessa de moment és el kit d'inici de hip-hop, que és prou completet. Després podríem importar sons d'un altre lloc, de pàgines que puguen tindre sons de loops de hip-hop o de rap, que ja en una altra sessió us ensenyaré alguns dels llocs on podem descarregar-nos loops i arxius d'àudio sobre rap i hip-hop que podem utilitzar. Però si el que ens interessa ara és, com dia, és la biblioteca. Anem a entrar al kit de hip-hop. Com veu, ens apareix una bona llibreria de sons totalment lliures que podem utilitzar. I, primer de tot, ens apareix el nom del so, l'instrument, l'estil, que clar, és hip-hop i és el que ens apareix. I després, així, important, 90 BPM, que són revolucions per minut.
la velocidad que ens coincidís. Vale? Entonces no anem a tenir problemes. Si no, tindria que ajustar-lo a la velocitat i hi ha vegades que no quadraria el loop en el compàs, la pulsació. I per últim, important també és la tonalitat. En aquest cas, són re menor, DM minúscula, com veu, està tot en re menor, però si anem a un altre estil, veureu que mesclar sons d'estils n'hi ha que anar cuidadet, perquè si hi ha sons en do, en re, en si, val? I si mesclem no va sonar molt bé. Llavors el més és utilitzar sempre la mateixa tonalitat, veu? Do menor, mi menor. Com veu, una de les que més completes està és la de hip-hop de sons. Perquè està pensat el programa molt per a fer hip-hop i rap. Bueno, ja hi teniu una bona bateria de sons. Bueno, una vegada tenim els sons, tenim ja preparat per anar col·locant loops, pues anem a intentar, no, vaig a fer-vos un exemple. Vaig a fer un exemple on utilitzaré 4 compassos d'intro i després farem 3 estructures de 4, serien 3 estrofes per a cantar damunt. 4, 4 i 4. Bueno, doncs començarem a anar ficant loops. Per exemple, este per a intro. Bueno, pues sense agrair, ja l'estirem. El col·loquem. Com veu, este té 4 compassos i queda totalment quadrat. Si volguera fer-lo més llarg, pues sols punxe i estire. O, més curt, punxe, és més curt. En aquest cas, més curt d'això ja no me deixa perquè és una gravació. I ja li canvia el so. Què, pues? Sintetitzador. I aquests 4 compassos que siguin l'inici del meu rap. Perfecte. Val, ara vaig a ficar-li un baix. Comencen els 4 primers compassos on començaré a cantar, que siguen un baix. Pues, escolteu-vos baixos. Busquem baixos. Sempre este. Vale, pues m'agrada, pues ja l'arrastre. Per exemple, al tercer canal. Tarda un poc de carregar-se, com veu va un poc lento, però... Vale, canvia el nom. I ara vull que se baix sona les 3 vegades les meves estrofes, pues arrastre, 2 i 3. Ja tinc els 12 compassos en el baix. Val? Val, ara buscarem pues, una bateria. Us pot agradar. Esta, per exemple. Esta. Si m'agrada més, pues, arrastre la meva bateria. Tardarà un poquet a carregar. Jo vull que la meva bateria aparegui a partir de la segona estrofa, a partir del compàs 9. Fet 1, 2, 3 i 4, introducció. 5, 6, 7 i 8 de la primera estrofa. I vaig a fer 9, 10, 11 i 12 per a
la segona estrofa. I ahir clouré l'inici de la bateria. La meva bateria, com veu, la bateria és de dos compassos. Per tant, hauré d'estirar si ja serien quatre i si vull que apareguin les dues estrofes, doncs setge. Val? I ja escolta el que... Busquem una guitarra, per exemple, per a la tercera estrofa. Per exemple, a veure, guitarra, si n'hi ha una. Escoltem. Val, posa aquesta guitarra. Es porta. Bueno, doncs ja tindria les tres estrofes, per exemple. La introducció sols el sintetitzau i després ja entra el baix en la primera estrofa. A partir del compàs 9, 10, 11 i 12 afegim la bateria i a partir de l'última estrofa, 13, 14, 15 i 16, ficaríem la guitarra elèctrica. Les opcions són múltiples. Es poden fer moltes coses i molt, molt creatives. Bé, i una vegada tenim això, si volguem escoltar-lo per assajar, doncs el que podríem fer és passar l'àudio a guardar l'arxiu perquè se mos quede, o podríem exportar-lo. Val? Exportar el nostre àudio. Ja prepararia per exportar-lo. Com veu, ja s'ha descarregat l'àudio. Ja seria anar a escoltar-lo. O ficat el per a poder assajar-te amb una teva cançó abans de gravar la veu. Bé, recordeu, tenim el Soundation, on podem crear en tota la biblioteca de loops l'acompanyament per a la nostra cançó. D'acord? Ja, de forma senzilla i que té un resultat prou interessant. Bé, en el pròxim tutorial ja veurem com gravem la veu d'una forma senzilla. Bueno, salutacions a tots. Adeu.